Per a aconseguir el servei Smart Hosting Free Vegeu 2 de manera gratuïta, hem de tenir el nostre domini registrat a SW Hosting. Primer accedim al nostre SW Panel i naveguem a Dominis i SSL, cartera de domini. Localitzem el domini i en el menú 3 punts premem sobre Crear servei a aquest domini. Seleccionem el pla de hosting Smart Hosting Free Vegeu 2, marquem la casella de confirmació i premem sobre Acceptar i Crear. Esperem que finalitzi el procés i ja disposarem del nostre servei creat totalment gratuït.